Abraça la supèrbia que hi ha en tu perquè darrere d'ella hi ha una xiqueta no estimada. Abraça l'exigència que hi ha en tu perquè darrere d'ella hi ha una xiqueta que no ha sentit amor. Abraça la complaent eterna que hi ha en tu perquè darrere d'ella hi ha una xiqueta rebutjada. Abraça la ira i l'enuig que hi ha en tu perquè darrere d'ella hi ha una xiqueta abandonada. Abraça la solitària que hi ha en tu perquè darrere d'ella hi ha una xiqueta exclosa i discriminada. Abraça la desgana, l'apatia, la falta de sentit, perquè darrere de tot això està la teua xiqueta patint ser qui no és. Abraça el dolor que hi ha en tu perquè darrere d'ell hi ha una xiqueta danyada. Les xiquetes que habiten dins de nosaltres estan començant a manifestar-se i aquesta vegada no pararan fins a ser escoltades. Per favor, des del més profund del teu cor, no les silencies més. Aprendre a integrar-la, a comprendre-la, a abraçar-la, a alliberar-la, a tornar-la a la vida. Aquesta és la tasca d'avui.